Hola, això és Can 60, sóc amb l'Helena. Hola, L'Helena i jo ens coneixem del Messies Participatiu, que cantem i fem coses a comunicació. a la Comissió de Comunicació. Comunicació. Fem feinetes. I ell corregeix. I jo Com corregeixo ara. i redacto i aquestes coses. I ella fa més el Disseny. disseny gràfic. Llavors, l'he convençut perquè participi en el projecte. Amb quina cançó? El bon dia dels pets. Bon dia dels pets per vosaltres. La vella Montserrat desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant. Les primeres persianes s'obren feixugues, badallant. Rere el vidre entelat, el cafeter assegura que no era penal i es desfà la conversa, igual que el sucre del tallat. Bon dia, ningú m'ho ha demanat, però fa bon dia. Damunt dels caps un sol ben insolent il·lumina descarregat tot l'espectacle de la gent. Al vell mig de la plaça, la peixatera pren paciència amb la consol que remuga i regala grans bafarades del color. I el padrí reposat, l'avi Josep no es deixa perdre cap detall i amb les clares preguntes quants dies més té de regal. Bon dia, ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Damunt dels caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Nen xisclant, olor a pixum de gat, veïnes que un cop has passat et critiquen. Gent llançant la brossa d'amagat i un retardat amb ulls borretes et mira i diu bon dia. Bon dia, Ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Damunt dels caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. la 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 la. Bon dia! Bon dia! Bon dia! Bon dia! Ei, bon dia!